Benvinguts a tots a la G2, estem aquí amb el Simó, el campió vigent encara l'any passat i company d'equip. Com pinta aquest any, Simó? Com pinta això? De moment tinc l'entrevistador que em va guanyar l'altre dia. De casualitat, hem de ser francs, molta casualitat que se li va parar la segona màniga al cotxe, si no l'haguessin guanyat. Hola, molt bones. Com podeu veure hem fet un canvi de presentador, els he dit que m'agrada això de parlar i ara m'han fitxat per RFM. Per tant vaig a fer la segona entrevista i us presentaré el meu company d'equip, en Joan Calderer. Bona, Joan, com va això? Bé, molt bé, amb ganes de tornar-hi després dels incidents de la G1 i a veure si prenem més mesures i classifiquem més endavant per no trobar-nos amb problemes d'aquest tipus. I jo crec que hi haurà un força nivell i el més important, nois, passar-nos-ho bé, disfrutar-ho, com l'any passat si més no, i si surten bé les coses bé i si no, si més no, l'haurem fotut uns bons cantos, no? També. Això és el que hem de fer, passar-nos-ho bé. I bones imatges per la televisió. Això és el que volem. Pel bon públic, aquí us donarem les millors imatges. A sac, nois!